aquest estiu, concretament des del 27 de juny fins al 4-8 de juliol, hi haurà a Washington, dins de com cada any, de fet, el Smithsonian Fall Festival. És el festival més important del món en cultura popular, i aquest any, a banda d'un altre país, que en tot cas us explicaran després, Catalunya, Catalunya, el nostre país, és el que, sobre el qual, a Washington, que hi vénen més d'un milió de visitants, s'explicarà aquesta cultura, la nostra cultura, el nostre país. I nosaltres, com a Vall d'en Bas, hi serem presents. Tenim l'humil honor de ser-hi presents com a part, evidentment, de la cultura del nostre país. El Museu Smithsonian és el museu més important, podríem considerar, del món, directament. És el museu que té més pressupost del món, quasi de 900 milions de dòlars. El 70-80% d'aquest pressupost és directament del govern federal dels Estats Units, per tant, podem estar parlant d'un museu de país i un museu, evidentment, ubicat a la seva capital, que és Washington. El festival és una branca més de moltes que té el Museu Smithsonian. Cal considerar que aquest museu té televisió pròpia, té equips, grans equips d'investigació científics de diferents branques, i una d'aquestes línies en la que nosaltres estarem presents és la del festival. El festival per ells és una cosa que es prenen molt seriosament, és un festival que compta amb un pressupost d'uns 4 milions de dòlars i que es realitza just davant del Capitol, que és l'espai on es reuneixen, doncs, els governadors d'arreu del país, dels Estats Units. És un parc nacional, amb tot el que això significa, doncs, als Estats Units, i ubicat ben bé al centre de Washington. És un festival que ja porta 52 anys d'exercici, per tant, no és nou, és un festival que té una trajectòria molt important, que se'l prenen molt seriosament i que el visiten fins a un milió de persones durant el festival, que dura aquests 15 dies, amb un descans de 2 dies al mig, doncs, perquè els participants i el públic puguin descansar. El projecte d'enguany, que s'ha gestat des del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, des d'Adifolk, des de l'Institut Ramon Llull, des dels ajuntaments i també des de la pròpia organització de l'Smithsonian, porta un subtítol que és Tradició i creativitat des del Mediterrani. A part del programa de Catalunya, que és el que ocupa el 70% més o menys de l'espai del festival, l'acompanya un altre país, que és Armènia, i que també, doncs, mostrarà la seva cultura no tant de fora cap a dins, sinó des de dins de casa, no? Explicaran la seva cultura, com es viu a dins de casa, les parts més interior, l'espai més de recolliment personal a nivell de cultura. Però també cal fer esment que en aquest festival hi participen uns 55-60 persones, a part d'artesans, artistes, creadors, dansaires, castellers, persones, doncs, que mostraran la vida rural, diables, doncs, altres elements que aniran integrant i aniran mostrant la gran diversitat de cultura que tenim en aquest país i que, com bé deia l'alcalde, des de Washington ha estat una de les coses que més els hi ha sorprès, no? Aquesta gran diversitat, aquesta gran capacitat d'integració que tenim a través de la cultura i a través de les associacions, i sobretot aquest vincle de creació lligat a la tradició, no? Que de fet aquí en tenim una mostra, doncs, molt, molt, molt interessant. Va ser una gran sorpresa quan, a través de l'alcalde i d'en Xevi, em van explicar que havia estat seleccionada per anar a un festival molt important, i, bueno, i s'ha d'agrair, doncs, que pensessin en mi des del primer moment, i per mi ha estat un gran premi poder anar aquí, i serà, estic segura, una gran experiència. La meva feina aquí al festival serà fer exhibicions i manipulacions amb plantes, i així és d'aquesta manera que la gent pugui conèixer els nostres remeis, el nostre aprofitament de les plantes que tenim al nostre entorn aquí a la Vall d'en Bas. I, bueno, i també farem tallers de cuina, aproximant també el tema dels bolets i el tema de la recol·lecció, que es veu que allà no és gaire freqüent, i els hi farem una petita mostra, doncs, de l'aprofitament que tenim dels bolets, també. Igualment com l'Eva, doncs, ens van comunicar aquesta grata sorpresa, i gràcies a ells, doncs, bueno, doncs, allà anirem a explicar com a través de l'ofici ens vinculem al territori de la Vall d'en Bas. Llavors ens farem diverses coses. Una de les coses que farem serà
amb tallers participatius on les persones que participin faran les seves empremtes sobre vidre. I aquestes empremtes, doncs, seran peces de vidre amb les formes de les mans de cada persona que participi i es quedaran in situ allà en el museu formant una escultura que serà una làmpara que es quedarà fixa allà, no? També farem juntament un projecte que vam pensar l'altre dia amb en Roger, un noi que farà pedra seca allà, doncs amb unes branques d'alzina que també hem enviat cap allà. Farem uns motllos amb aquestes branques d'alzina, que queda com l'impresa, com el que ha dit l'Ariadna ara, però amb l'empremta de la branca, i farem uns petits vidres que ajudaran a fer la casa que farà aquest noi en Roger en pedra seca. Intentarem muntar doncs, vidres de color amb la branca impresa en l'estructura que farà en Roger. I penso que pot ser una cosa molt interessant, que vincularem dues artesanies i pot ser molt maco. Va ser també una sorpresa que quan vam dir que hi havia la possibilitat d'anar al festival i la meva funció, suposo, allà serà fer productes típics d'aquí de Catalunya, com el pa de pagès, la coca de forner, el llonguet, i presentar-los a la gent d'allà de Washington, que suposo que serà bastant, bastant curiós per a ells. I bueno, en representació una mica d'aquesta part del món rural, que és l'alimentació, no? l'artesania, però dintre del món de l'alimentació, que té tanta història, no? I tan recorregut amb agricultura, molineria i després el forner. Així que, bueno, content i expectant, a veure què tal. Que som una part més d'aquesta mostra cultural, no? I que realment la cultura i l'educació ens fa molt... ens dona les eines, no? per transformar aquest món, i per tant això és una bona representació.